Centenars de persones van poder visitar les obres amb un trenet mentre es construïa el parc. Un d'ells era Òscar Elgarrista, aleshores un nen que ara és enginyer industrial i treballa a Suïssa dissenyant atraccions. Ara reviu el viatge amb els pares. Quan estava al batxillerat i llavors veia com a Port Aventura s'inauguraven atraccions noves, jo estava fascinat per allò, jo havia de treballar en aquest sector. És per això que vaig estudiar l'enginyeria industrial fins a arribar. La foto aquesta que farem ara és la mateixa foto que vam fer el 94. Mira, és exactament aquesta imatge. Ens vam pujar al tren i vam veure tot això en construcció i, de fet, la muntanya russa del Diablo encara no s'havia construït i estava només l'estructura del que seria el Silver River Plum. Òscar Elgarrista és l'impulsor del grup de treball d'enginyeria de l'oci del Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya, on es tracten temes tècnics i de seguretat d'instal·lacions d'entreteniment. M'agradaria quedar-me amb un dels grans conceptes d'aquest parc. Que ben fet estava el concept design, el master plan, el disseny del parc original. L'atracció que veiem al darrere és una delícia a nivell temàtic, a nivell d'integració és espectacular. Una atracció que, a més, se li han anat fent renovacions i qui es pugi avui en dia tornarà a sentir les forces G que anomenem, la força en la que et sents apretat contra el seient, la força centrífuga, d'una manera molt intensa, com si fos el primer dia.